Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics, amb representació municipal, l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn del portaveu de Tots Som Sant Feliu, el Jaume Manyoses, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jaume. Bon dia. Anem a fer aquest repàs d'aquesta darrera sessió plenària del mes d'abril, del passat dijous 25. La sessió va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de la Montserrat Martí, representant de l'entitat Dones 21. I el discurs de la Montserrat Martí va posar èmfasi en la violència que pateixen les dones grans i va remarcar la discriminació que viuen vers els homes grans. Va remarcar la realitat que hi viuen moltes dones que pateixen violència de gènere i que un 33% de les dones grans que pateixen aquesta violència no només aquest 33% utilitzen els serveis disponibles i encara comparteixen menys la seva situació. Jo crec que era una denúncia molt important perquè a vegades es parla de violència de la gent jove, per exemple, però les dones grans també pateixen molt aquesta violència masclista, no? Sí, és cert, i de fet l'objectiu que plantejava la Montse Martí era de fer-ho visible, no? A vegades veiem el que és més evident, però el que queda més invisibilitzat costa de ser-ne conscient. Anem als temes tractats en el ple. La gestió del complex es troba de nou a l'ordre del dia. Des de fa uns anys la gestió del complex s'ha convertit en un tema recurrent, podem dir. El ple municipal de novembre del 23 es va portar a aprovació una segona ampliació del termini del període transitori del complex, més enllà dels 6 mesos, a partir de l'aprovació definitiva de la liquidació del contracte. I d'aquesta manera el termini quedava ampliat fins al mes d'abril d'enguany, quan estava previst que el nou contracte estigués en marxa. Però, tot i això, el ple va aprovar una nova ampliació fins a finals d'any. El Javier Molina, el president de l'àrea de presidència i regidor d'Hisenda, va explicar que s'està treballant per poder tenir una adjudicació a l'octubre o al novembre. Això es va aprovar per unanimitat per tots els grups. Sí, el tema del complex és un tema que genera consens en el conjunt de les forces polítiques de l'Ajuntament i tots aquests terminis i tot plegat, doncs, la voluntat de tothom és de fer les coses escrupolosament bé i jurídicament, doncs, que sigui sòlid. A l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va aprovar la tercera modificació de crèdit de l'any 2024, amb el suport de tots els grups, menys l'extensió del Partit Popular i Esquerra Republicana. El Javier Molina va dir que es tractava de dos conceptes coberts pels romanents de tresoreria, un de 50.000 per dotar l'agenda urbana i el PAP, i un altre de 44.000 pel conveni del Servei Comunitari de Porta, no?, que s'ha de pagar amb el pressupost d'enguany. Amb això vosaltres també vau votar a favor, per aquests projectes. Aquestes modificacions són ordinàries, el pressupost es va adaptant a les necessitats que vam sobrevenint durant l'exercici pressupostari. Sí, sí. Anem a parlar de les mocions d'àmbit local, perquè hi havia 3. Dues d'elles estaven presentades per Sant Feliu en Comú Podem. La primera feia referència a la celebració del 50è Premi Martí Dot i, en principi, la moció va ser desestimada. Va tenir el vot a favor de Vox, Partit Popular, Sant Feliu en Comú Podem, que era qui presentava la moció, i Esquerra Republicana, però en el cas de Tots Som Sant Feliu, com a equip de govern, em va votar en contra d'aquesta celebració. És que el que es volia era impulsar una comissió per treballar, no, aquest 50è Premi Martí Dot, i des del govern es deia que no era necessari, no? Era una cosa així. Sí, bé, bàsicament, el Premi Martí Dot arriba als 50 anys, és un premi important, el Premi Martí Dot, en poesia adreçada als joves creadors. És una referència a nivell de país. Bé, el que ens trobem és que el grup de comuns, doncs, presenta una moció per dir-nos com s'han de fer les coses i tot plegat. El propi govern municipal ja està fent la seva feina en aquest aspecte i el Premi Martí Dot, doncs, és un premi important, és un premi que se li dona la seva importància i la celebració del 50 aniversari, doncs, ja tindrà, doncs, la seva presència i la seva importància i serà destacat, no? Però tampoc s'ha de venir o tampoc trobem de rebut per part del govern que ens hagin de venir a dir com hem de fer les coses a través d'una moció quan el propi govern ja està fent les seves activitats, no, en aquest aspecte. De fet, la regidora de Cultura, l'Anna Cubet, va recordar que en cap any s'havia elaborat una comissió, no? Com mai, que es demanava. Mai. La segona de les mocions, també presentada, com dèiem, per Sant Feliu Comú Podem, feia referència a l'adhesió i suport a la xarxa de refugis climàtics de l'àrea metropolitana de Barcelona.
Bueno, la regidora Lídia Muñoz, en aquest cas, va detallar algunes de les mesures executades pel pla director de l'Arbrat i el pla d'energia i clima. I en aquest cas, com a part de govern, vosaltres vau votar, us vau abstenir, no? O sigui, ni a favor ni en contra, vau... Sí, de fet, l'argumentació és molt similar en el de l'altra moció, eh? O sigui, ens demanen tota una sèrie d'accions que en alguns casos ja s'estan executant i que estan, es poden trobar al propi web municipal, que s'estan fent, i és una feina que el propi Ajuntament de Bracet amb l'àrea metropolitana de Barcelona doncs està desenvolupant, la dels refugis climàtics. Hi ha qüestions que s'han d'ajustar per complir una sèrie de requisits, però també és voler venir a dir, heu de fer això per dir, i he sigut jo el que he dit que s'ha de fer, no? Quan en aquests moments doncs, l'Ajuntament ja està treballant en aquest tema. Segons va dir la Mònica Lafuente, que és la regidora de Medi Ambient i Lluita contra el Canvi Climàtic de l'Ajuntament, s'està treballant per incloure el Casal de la Gent Gran, el Centre Cívic Les Tovalloles, el Centre Polivalent Falguera, el Centre Cívic Masjuí, també la piscina de l'Escorxador com a refugi climàtic. Punts importants perquè cada estiu fa més calor que l'anterior. No sé si és una percepció... Correcte, sí. És veritat. O és veritat. Sembla que és així, no? És veritat, sí. La regidora Mònica Lafuente va... En aquest aspecte va explicar molt bé la situació en la qual estem Sant Feliu i sí. O sigui, és així tal com esmentava ella mateixa. Uh-huh. Anem a la tercera de les mocions locals presentades. En aquest cas va ser presentada per Partit Popular, que va presentar una moció per la promoció de l'atenció a les persones celíaques a Sant Feliu. La regidora va instar l'equip de govern a fer costat dels celíacs i a les seves famílies amb una sèrie de propostes, com per exemple fomentar la divulgació, assegurar l'alternativa gastronòmica celíaca a les festes populars. I en aquest cas la regidora de Salut Pública i Consum, la Mariluz Moral, va explicar que en aquest cas només hi ha un establiment amb el certificat de l'Associació de Celíacs i la moció finalment va ser rebutjada, va tenir el vot a favor de l'oposició, però el vot en contra de l'equip de govern. En teoria, des de l'equip de govern es va dir que es votava en contra perquè les mesures que proposa la moció ja s'estan portant a terme o ja es desenvolupen, no? Sí, és que en tres casos ens hem trobat mocions que la casuística era molt similar, no? Que s'estaven portant a terme, i en altres casos també que en la qüestió de la celiaquia, el tractament dels aliments s'ha d'anar amb molt de compte, no? Perquè pots estar oferint un tipus de producte que sí que és apte per celíacs, però que en la traçabilitat, a l'hora d'oferir-lo, doncs, si ha estat en contacte amb gluten, doncs acaba contaminat i pots estar doncs, fent un dany més gran fins i tot, no? Uh-huh. Anem a l'àrea de serveis a les persones. Es va concedir per unanimitat una subvenció nominativa de 26.000 euros a l'Associació Amics de la Rosa de Sant Feliu per l'any 2024. Ara que aviat tindrem l'Exposició Nacional de Rosa, segur que aquests diners s'anirà molt bé. I també es van aprovar, amb el vot favorable de tots els grups, subvencions de concurs a diverses entitats esportives per a projectes de la temporada en curs. No sé si vol fer algun comentari. Bueno, és l'aposta que fa l'Ajuntament per l'activitat associativa a la ciutat, sí, està clar. Uh-huh. Molt bé, doncs anem ja a l'últim punt que es va fer també a la part final del ple municipal. Era una proposició de caràcter urgent que era per suspendre durant un any les llicències urbanístiques de canvi d'ús comercial a habitatges. La regidora Mònica Lafuente va explicar que ha calgut una mica parar, no?, per l'allau de llicències tramitades i consultes, i va assegurar que durant aquest període de pausa es faria un estudi per valorar les conseqüències d'aquest canvi d'ús a les plantes baixes, no? Correcte, ens trobem amb un problema doble. Hi ha locals comercials que s'estan convertint en habitatge i que acaben sent habitatges doncs, molt precaris i acaben densificant més encara en alguns barris doncs, que hi ha una densitat d'habitatges molt alta. I per l'altre cantó, el fet de que hi hagin locals comercials que s'acabin convertint en habitatge doncs, va trencant la trama de comerç. Com a regidor de promoció econòmica, això li preocupa especialment. Sí, exacte, molt. O sigui, el fet que vagin desapareixent els locals comercials doncs, va minant sobre el comerç i va desapareixent, i el continu comercial, que és el que desitjaríem que hi hagués, un comerç al costat d'un altre, doncs aquests forats que van ocupant habitatges, fa que al final tot el comerç en surti perjudicant no només el local que es perd, sinó el conjunt del comerç, no? I per tant és un tema molt delicat, un tema que pot ser molt,
molt perniciós, no?, pel teixit comercial de la ciutat, el fet de que continués prosperant habitatge en els espais comercials. Per això hem parat, s'estudiarà i es prendran mesures al respecte. És que s'han de valorar les conseqüències, no?, perquè després quin model també volem de ciutat, no? Sí, sí, i tant, al final acabem tenint doncs barris que són dormitoris sense una cohesió, sense un teixit doncs de barri que acaba afectant en molts aspectes, no?, de cohesió, de seguretat, de vida al propi barri, no? I que repercuteix en tot, no? Perquè si la gent no pot comprar el seu barri, al final se'n va a un altre municipi, per exemple, i això és un dels grans problemes que ha tingut històricament Sant Feliu, no? Sí, sí, està clar, està clar. De que a l'hora de comprar, si no tens el comerç local a prop, no? Doncs, Sí, sí, al final són llocs de treball també que es perden, famílies, sí, sí. I ja per últim es va aprovar la concessió de la subvenció nominativa de 5.000 euros, bueno, el voluntariat de Sant Feliu, i també diverses subvencions a entitats en l'àmbit de la participació ciutadana, totes aprovades per unanimitat. Sí, en aquest aspecte doncs, hi ha consens en el suport del teixit associatiu de la ciutat, no? I especialment el voluntariat, no? que acaba ajudant doncs, en moltíssimes activitats i en moltes altres entitats a fer les seves activitats. No sé si vol comentar algun punt més del ple. No, o sigui, jo crec que el resum que hem fet, doncs, són els temes, els aspectes més importants del ple, doncs, han estat tractats i bé, ho trobo bé. Perfecte, doncs ens emplacem ja de cara al proper mes de maig, on tornarem a parlar de l'ordre del dia del mes de maig amb els temes més destacats de la sessió plenària. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia.